Enguany, com ha dit el Xavi, celebrem els segons Jocs Florals de l'Escola Vora del Mar i començarem donant el primer premi a la classe dels millors dibuixants. És la classe de P3A. Que sabeu com es diuen? Aviam si ho sento jo. Com us dieu, la classe de P3A? Aviam com? Les gallines. I farà l'entrega del premi la seva mestra, la Eli. Un fort aplaudiment per la classe de P3A. Que com es diuen, a veure? Molt bé, les motos. Un fort aplaudiment. Dona el premi la seva mestra, la Olga. Primer premi als que millor fan les endevinalles. Com es diuen els nens de P4? A. Dinosaures. Molt bé. Dona el premi la seva mestra, la Montse. També els que millor fan les endevinalles. Com es diuen els nens de P4? Els cavalls. I els hi dona el premi al Pau. Un fort aplaudiment per ell. De P5, que ja són els grans, Donarem el primer premi als millors poetes a la classe de P5A. Com es diu aquesta classe? Planetes. Un fort aplaudiment als planetes. Amb la seva mestra, la Mireia. I és la classe de les estrelles. Un fort aplaudiment amb ells i a la seva mestra, la Francesca.